Toc de realitat per la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana en el partit que el va enfrontar el València Mestalla. Els jugadors de Raúl Garrido no van demostrar ni de bon tros el nivell en aquest inici de temporada i van caure clarament per 0-3 davant un filial valencianista que va saber desconnectar el conjunt local i va jugar amb una marxa més durant tot el partit. Errors no forçats, molts errors no forçats, no hem estat còmodes amb baló, no hem estat bé posicionats quan teníem el baló, la primera part sobretot. Y sin ese valor muy endarrerits. Creo que la primera parte hemos tenido un partido en el que hemos intentado desgastar un poco al rival a través de tener mucho la pelota. El maig va començar amb un joc espès per part dels dos equips, però mica en mica el València Mestalla anava tenint més ocasions. A la mitja part es va arribar amb taules al marcador, però a la segona part i amb el gol de Fran, a la Unió Esportiva Olot se li va fer difícil i no va tardar en queixar el segon en una contra al minut 59, gràcies a Alejandro Blanco. En aquest moment, Raúl Garrido ja es mostrava resignat. L'Olot va tenir alguna ocasió, però al final qui va aconseguir marcar de nou va ser el València, a les acaballes del partit, després que Fran aconseguís el seu segon gol en una altra contra. Sí que avui és dia per reconèixer que el València ha sigut millor, que no hem sabut, no sé, contrarrestar la primera part, sortir de darrere, fer dos o tres passades seguides. Últimament ens costa això, no?, d'enllaçar, de moure la pilota. Garrido va voler deixar clar que ni fa una setmana eren herois ni ara són uns bandolers i que cal mantenir l'equilibri i seguir treballant. El tècnic valencià es va mostrar decebut per l'afluència de públic, 1.080 espectadors, i va demanar més implicació.